Bon dia a tots i a totes. Benvinguts en aquest treball online sobre treball i confinament. Benvinguts a la Universitat Autònoma de Barcelona, encara que sigui això en format online, per parlar d'un tema que crec que és el tema més transversal que ens afecta a totes les organitzacions públiques i privades i, per tant, que crec que discutir i compartir experiències que s'han anat generant el darrer any sobre l'àmbit del treball i la situació de confinament que ens ha generat per la pandèmia, doncs crec que serà molt útil per totes les institucions. Primer de tot, donar les gràcies als organitzadors, a les organitzadores, a la Laura Palou de la Core d'Educació i Ocupació i a la Sònia Sánchez de la Core de Salut Mental i sobretot als tres ponents, l'Alejandro Godino, l'Albert Navarro i la Sara Moreno, on ens explicaran tres projectes que s'han anat desenvolupant durant aquest temps a la UAB de cara a generar, diguéssim, coneixement i experiències en l'àmbit del treball al confinament. Crec que s'ha parlat molt de treballs que s'han fet a les universitats en aquests temps, sobretot els que han estat adreçats a l'àmbit de salut, però crec que és molt important parlar sobre altres tipus de projectes que han abordat l'experiència d'aquest any des d'àmbits més transversals, com poden ser aquests àmbits socials. De fet, a tots encara estem en un procés d'aprenentatge. De fet, a mi em costa molt encara parlar davant d'un ordinador en sessions com aquestes, on no pots veure la gent que assisteix, no pots interaccionar. Per tant, a totes les institucions ens ha afectat amb com hem tingut que abordar de forma de vegades precipitada, no canviar el sistema de treball, el treball a distància, el teletreball i com afecta això que podem entendre ja segur que no afecta a totes les persones per igual, no tots tenim la mateixa capacitat o els mateixos recursos i per tant crec que és molt important donar veu a la gent que des de la universitat ha estat treballant en aquests àmbits per compartir-ho amb la resta d'assistents al taller, discutir i proposar actuacions de futurs que vagin adreçats a que situacions com aquesta, si tornen a arribar o si es mantenen, doncs es permetin a tots superar aquests processos amb més èxit. Per tant, us vull agrair a tots la vostra assistència. M'agradaria que arrel d'aquest taller sortís discussions, sortissin sinergies, sortissin també propostes de futur, perquè aquí el paper de la universitat amb el territori, que és qui rep l'efecte de totes aquestes situacions, doncs cal que surti reforçat i, per tant, novament agrair tant als ponents com les organitzadores per haver preparat una sessió d'aquest tipus i donar veu a tota la gent que té un interès per anar avançant amb les situacions que malauradament se'ns han anat originant. Per tant, jo novament només donar-vos les gràcies a tots i esperar que aquesta sessió sigui profitosa per tothom i puguem seguir endavant amb aquestes iniciatives. Gràcies, Laura. Moltes gràcies a tu, Ivan, per la presentació. I, bueno, com ha dit l'Ivan, jo sóc la Laura, sóc la coordinadora de la Core d'Educació i Ocupabilitat i seré una mica la persona que dinamitzaré la sessió. La Sònia estarà amb el tema de l'edició i ens ajudarà a penjar els vídeos i els PowerPoints i a donar entrada als ponents. Us explico un moment com funcionarà la sessió. En principi, tindrem dues parts d'aquesta sessió. La primera part serà la presentació dels ponents, que ens explicaran tres projectes que van anar sorgint durant el confinament i on es tracten temes molt diversos, no? Com és quin control han exercit les empreses sobre el teletreball o quines condicions de treball s'han donat durant el confinament o quin impacte han tingut aquestes condicions en certs col·lectius. Això també ho mirarem, per exemple, quines formes o aquestes noves formes de treball, com ha afectat a la salut física i mental de les persones que treballen, no? Això són les tres ponències que ens presentaran els companys i després, a posteriori d'això, hi haurà una part de preguntes i de reflexió per part dels assistents
I llavors això ho farem a través d'un espai que posa preguntes i respostes de l'esdeveniment en directe. Com que som bastanta gent ara mateix veient aquest webinar, el que intentarem és fer-ho a través d'aquest espai de preguntes que el teniu a mà dreta de la pantalla i nosaltres, els moderadors, serem qui traslladarem aquestes preguntes als ponents. Sense més, iniciarem la presentació de la ponència del doctor Alejandro Godino, que és investigador del CUIT, Centre d'Estudis Sociològics sobre Vida Quotidiana i Treball, de la UAB. I el doctor Godino ha participat en diverses recerques europees relacionades amb les relacions laborals, la qualitat laboral o la negociació col·lectiva, així com amb projectes de polítiques d'ocupació o de treball temporal i productivitat. Avui, la ponència o el projecte que ens explicarà porta per títol Sin derecho a desconectar, el control del teletrabajo durante la crisis del COVID-19. Aquest projecte vol conèixer els mecanismes de control del teletreball implementats per les organitzacions arran de les mesures de confinament que ens va imposar el govern. Sense més, Alejandro, si vols començar la presentació. Vale. Tinc el control? Un segon, Alejandro, perdona. Sí, sí. Ara mateix. Alejandro, pots? Crec que no. No. Un moment. L'has compartit tu, Laura? Sí. Pots donar-li el control tu. Alejandro, si vols anar començant, ara mateix, si vols... Però la presentació? Sí, un segon, sisplau, Alejandro. Ah, bueno, puedo ir introduciendo un poco la justificación de la presentación mientras se va preparando. Correcto. Gracias, vale. Alejandro. Vale, perfecto. Bueno, un poco pongo un antecedente, un poco cómo surgió ese pequeño estudio. Fue al principio del confinamiento una discusión con Ángel Molina y Alba Molina en el que vimos la propiedad de poder investigar la forma en la que las empresas estaban improvisando o estaban un poco adaptándose de forma muy rápida y muy acelerada a la nueva situación de confinamiento para poder evaluar la productividad y la, digamos, un poco la evaluación del desempeño de tareas por parte de sus trabajadores. ¿De acuerdo? ¿Tengo ya el control? No. Sí, perfecto. No, todavía no. ¿Laura? Vale, perfecto. Alejandro, tienes el control, pero te va a ir un poco lento. Ah, vale. ¿Vale? Vale, perfecto. Bueno, como comentaba, ese era un poco el antecedente del estudio en el que, bueno, un poco intentó, pero no pasa en las diapositivas, ¿eh? Ahora, vale, perfecto. Te lo voy a ir pasando yo, si te parece, porque si no, no va a funcionar. Vale, yo te voy pidiendo paso, perfecto. Gracias. Como comentaba un poco, esa era un poco la justificación, un poco lo que explicaba por qué desarrollamos ese pequeño estudio durante el periodo de confinamiento, entre el mes de marzo y abril, pero también un poco para poder contextualizar los resultados de esa encuesta que realizamos durante el confinamiento. También voy a hacer un poco uso de algunos datos de Eurofound, uno de ellos en el que colaboramos como corresponsales,
que es un pequeño estudio que realizamos durante el año 2019 sobre el derecho de desconexión, pero también datos sobre contextuales sobre la implementación del teletrabajo antes de la pandemia y durante la situación derivada del impacto de la crisis pandémica. También encuestas desarrolladas por la agencia de la Comisión Europea Eurofond. ¿De acuerdo? Pasamos a la siguiente diapositiva. ¿La siguiente? Sí, está en ello, ahora. Vale, perfecto. Exacto. Perfecto, gracias. Bueno, como comentaba, utilizamos de forma contextual algunos datos de Eurofond en ese sentido. Simplemente apuntar que antes del impacto de la crisis pandémica, la incidencia del teletrabajo era bastante menor con respecto a la media de los países de la Unión Europea, como podemos ver en esa gráfica. Si pasamos a la siguiente diapositiva, podemos ver que en el caso de España la incidencia del teletrabajo, es decir, la proporción de teletrabajadores con respecto a la población ocupada era bastante pequeña, en torno al 4-4,5%, y apenas había crecido durante los últimos 10 años respecto al año 2009, como podemos ver también en la gráfica. Eso, por supuesto, está muy por debajo de la media europea, pero y ni que hablar con respecto a países como era el caso de Suecia o de Holanda, como podemos ver en la siguiente gráfica. De acuerdo. Esto se puede dar por diferentes motivos, como veremos en una gráfica un poco más adelante. Si pasamos a la siguiente gráfica, veremos que durante el periodo de confinamiento sí que la proporción o la incidencia del teletrabajo creció muchísimo derivada de la situación de teletrabajo forzoso que se dio durante el confinamiento. En el caso concreto de España, como podemos ver en la siguiente gráfica, veremos que en torno al 32-33% de la población ocupada desarrolló su actividad laboral en modalidad teletrabajo. ¿De acuerdo? Son unos niveles bastante altos con respecto a la forma en la que habitualmente se desarrollaba la actividad laboral, pero en todo caso estaba muy cerca de la media europea con respecto a cómo estaba antes de la pandemia, pero en todo caso también muy lejos de los niveles de los países del Benelux, como podemos ver en la siguiente gráfica, en el caso, por ejemplo, de Holanda. En todo caso, como sí que vamos a ver en la siguiente gráfica, pasamos a la siguiente también. Cabría apuntar que en todo caso, pese a ese 33% que está, sí que es verdad, debajo a la media de países de la Unión Europea que han implementado el teletrabajo durante el confinamiento, digamos que está al límite de lo que permite la composición tanto sectorial como ocupacional de la economía española. Es decir, que si miramos esa gráfica que mide un poco cuál es la capacidad que tiene cada economía de la Unión Europea para poder desarrollar su actividad laboral en modalidad de teletrabajo, veremos que en el caso de España se ha llegado al límite que permite el tipo de ocupaciones y el tipo de actividades que se desarrollan en nuestra economía, ¿de acuerdo? Siempre, si nos fijamos en el caso de Holanda, es paradigmático en lo que se refiere a la capacidad que tiene para desarrollar su actividad en modalidad de teletrabajo. En todo caso, sí que teniendo en cuenta este límite de composición sectorial y ocupacional, caben apuntar otros límites en lo que se refiere a la propia extensión del teletrabajo. El segundo de ellos, como podemos ver en la siguiente gráfica, se refiere a las propias barreras tecnológicas que se solían argumentar, no, nos quedamos ahí, sí, que se solían argumentar en lo que se refiere a la extensión del teletrabajo, es decir, los límites que tenían las empresas generalmente para poder desarrollar la actividad en modalidad teletrabajo. A la vista está que, a la luz de lo que ha ocurrido durante el confinamiento, ese límite parece superado. Por lo tanto, cabe discutir sobre otro tipo de límites. El tercero de los límites se refiere a la propia organización de los cuidados, que en ese sentido creo que Sara nos podrá iluminar mucho más al respecto. Y el cuarto de los límites, si pasamos a la siguiente diapositiva, se refiere a la propia cultura organizativa, es decir, la forma en la que generalmente se suele organizar la propia evolución del trabajo en España y en ese sentido cabe apuntar que vivimos una cultura del trabajo presencialista, es decir, evaluando el desempeño de las tareas a través de la propia presencia en el puesto de trabajo. Y en ese sentido eso puede tener un impacto muy particular en lo que se refiere al control del propio teletrabajo, ¿de acuerdo? Como veremos a partir de la siguiente diapositiva. Simplemente,
Simplemente apuntar de forma muy breve. No, la siguiente diapositiva. Perdón. Sí, está bien. ¿Aquí? Sí, sí, simplemente apuntar de forma muy breve de que la encuesta es una pequeña encuesta. O sea, fue respondida por 656 teletrabajadores durante el periodo entre el 27 de marzo y el 17 de abril, ¿de acuerdo? No me voy a extender mucho en eso. Pasamos a la siguiente diapositiva para comentar que ante la pregunta a los teletrabajadores encuestados sobre si sus organizaciones habían implementado algún tipo de control, de mecanismo de control adicional, solamente un 15%, un 25%, perdón, apuntaron que sus organizaciones habían implementado mecanismos adicionales, ¿de acuerdo? Eso es importante para considerar o para analizar cuáles son los tipos de mecanismos de control que se implementaron durante el confinamiento. Y en ese sentido, el primer elemento interesante que podemos apuntar es justamente, si pasamos a la siguiente diapositiva, el hecho de que solamente el 6% de los teletrabajadores encuestados afirmaban que tenían registro horario, es decir, que ellos registraban su jornada de forma habitual durante el confinamiento, a pesar de que los mecanismos de registro horario seguían siendo obligatorios durante el confinamiento, ¿de acuerdo? Nunca dejaron de ser obligatorios. Ese elemento resulta interesante si consideramos también lo siguiente, en la siguiente diapositiva. El hecho que el 46% de personas encuestadas afirmaban que la evaluación del desempeño de sus tareas era controlada a través del cumplimiento de objetivos y resultados, ¿de acuerdo? La combinación, eso en sí no, podría ser evaluado de forma neutral, no supone nada negativo en sí, pero la combinación de ambos elementos, como podemos ver en la siguiente diapositiva, la combinación de la ausencia general de registro horario junto al cumplimiento de la evaluación del cumplimiento de tareas a través de objetivos y resultados, puede derivar, como podemos ver en la siguiente gráfica, en problemas para el propio cumplimiento del derecho a la desconexión. ¿De acuerdo? Me pararé más en eso en las propias conclusiones. Si nos paramos en la siguiente gráfica, veremos también que resulta peculiar que solamente un 12% de las personas encuestadas comentasen que el control de su productividad se era desarrollado a través de herramientas específicas de seguimiento de tareas. Esos son software específicos para controlar la productividad de los trabajadores, por ejemplo, a través del monitoreo del teclado de sus ordenadores, a través de capturas aleatorias de la pantalla de sus ordenadores o incluso algunos software que son mucho más invasivos en lo que se refiere a la privacidad, como es el fotos aleatorias a través de la webcam de los trabajadores. ¿De acuerdo? Este tipo de cosas no son muy implementadas, parece, o al menos no son implementadas muy implementadas por ahora. Solamente el 12% de personas encuestadas afirman que son monitoreadas de este tipo. Imagino que, sobre todo en aquellas organizaciones donde estaba bastante implementado el teletrabajo y de forma muy específica, un tipo de control muy, muy jerárquico en sus organizaciones. En todo caso, si pasamos a la siguiente diapositiva, valdría la pena un poco hablar de las diferencias sectoriales en lo que se refiere al tipo de mecanismo de control implementado. Si pasamos a la siguiente diapositiva, veremos cómo, por ejemplo, sectores como bancos y seguros han tendido a implementar mecanismos de control más basados en comunicaciones y reuniones con superiores, pero también con compañeros. Y, por otro lado, otro tipo de actividades como puede ser el de actividades administrativas, actividades auxiliares a las propias empresas, desarrollaban mecanismos de control más basados en el propio cumplimiento de objetivos y resultados. ¿De acuerdo? Si pasamos a la siguiente diapositiva, no hemos observado diferencias significativas, no quiere decir esto que no existan, en base al sexo de los teletrabajadores, si bien quizás en lo que se refiere a una mayor incidencia del control basado en reuniones y comunicaciones con los superiores, en el caso de las mujeres teletrabajadoras, ¿de acuerdo? Si pasamos a la siguiente gráfica, imagino que ya estoy al borde de mi tiempo límite, ¿verdad? Correcto. Paso directamente a las conclusiones. Cabría, por un lado, comentar cuáles pueden ser los riesgos presentes de la implementación actual del teletrabajo,
y apuntar un poco cuáles pueden ser los riesgos futuros que tendríamos que tener en cuenta. En cuanto a los riesgos presentes, cabría apuntar que estamos presenciando o la proliferación de un modelo de gestión resultadista que hace, en cierta manera, corresponsables a los propios trabajadores del control de su propia productividad, lo que, en cierta manera, puede derivar en tanto una ascensión como el propio desdibujo de la jornada laboral. ¿De acuerdo? Y en lo que se refiere a los propios riesgos futuros, cabría apuntar que esa ascensión del trabajo remoto puede, sí que es verdad que evidentemente supone una reducción de los costes fijos por parte de las empresas en lo que se refiere sobre todo a los gastos de infraestructura, pero eso también puede suponer, en cierta manera, la aparición de ciertos motivantes por parte de las empresas para considerar que una vez que las personas que están desarrollando la actividad laboral no es necesario de que estén ubicados en las propias infraestructuras de la empresa, eso le dé ciertas razones o ciertos motivantes para realizar un nuevo impulso de la externalización. Y, por lo tanto, esto puede suponer un riesgo para las propias relaciones de empleo. ¿De acuerdo? En otro orden en otra cuestión, está el tema de que la propia pandemia puede suponer un agravamiento del proceso de polarización del mercado de trabajo que ya veníamos viviendo desde hace décadas. Y cabe resaltar el hecho de que los sectores que han sido paralizados durante el confinamiento son justamente aquellos donde se concentran los salarios más bajos en las condiciones más precarias, ¿de acuerdo? Y precisamente, como ya se está apuntando en muchos sitios, este después, por ejemplo, ha realizado bastantes estudios al respecto, la situación actual de crisis pandémica está acelerando ciertos procesos de aceleración tecnológica, sobre todo en lo que se refiere a la automatización de puestos de media y baja cualificación, lo cual evidentemente va a suponer un agravamiento de esa polarización del mercado de trabajo. ¿De acuerdo? Y con eso, por mi parte, ya lo tendría hecho y daría paso a la siguiente presentación de Sara Moreno. Muchas gracias, Alejandro. Ahora ya hemos visto cómo hemos recogido. De acuerdo. Ara Sara ens farà la seva presentació de l'estudi Impacte de gènere en el teletreball i rutines de confinament, més enllà de l'obvi. La Sara, el seu equip, està reconegut pel Fondo Supera Covid-19 per realitzar aquest estudi i veure quina és la situació de confinament, veure com ha afectat a la distribució dels temps i del treball a la llar. La doctora Sara Moreno és investigadora del CUIT, de l'IET, de l'Institut d'Estudis del Treball a la UAB i docent del Departament de Sociologia. I les principals línies d'investigació que té la doctora Moreno és els tempos i el treball a la vida quotidiana del mercat de treball, les desigualtats socials i polítiques de conciliació i les polítiques del temps. Quan vulguis, doctora Sara Moreno, si vols començar la presentació, ara compartirem el PowerPoint i esperem que aquest cop puguis tenir el control del mateix tu. Vale, doncs moltes gràcies, Laura. En principi, crec que ja tinc que es projecta el PowerPoint i suposo que en breu tindré el control. Però mentre anem esperant, doncs vaig començant la introducció. Bé, d'entrada, un plaer participar d'aquest webinar. De fet, amb l'Alejandro compartim grup de recerca, amb l'Albert no, però la veritat és que està molt bé que ens hagueu ajuntat els tres i que ens puguem explicar una mica el que anem fent. En el meu cas, bé, perfecte, ja tinc el control, eh? En el meu cas, jo us explicaré, com presentava ara la Laura, la recerca que estem fent, és a dir, estem a meitat de la recerca, diguéssim, una recerca que es va presentar a la convocatòria extraordinària del Fondo Supera per la Covid-19 i, de fet, una recerca que elaborem conjuntament des del CUIT i l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona amb el Sergi Porcel i la Irene Cruz. Aleshores, el que aquí faré serà una breu presentació tant el que ens plantegem com el que hem començat a fer i a recollir. Per tant, que s'entengui que també són uns resultats que estan en procés. No? Per començar, a veure, no ha passat ara, no? Espera't, a veure.
Bé, doncs per començar a centrar molt breument la recerca, com, bueno, com el seu propi títol ho indica, l'objectiu és analitzar l'impacte de gènere del teletreball en una situació de confinament. En aquest punt, en aquest sentit plantejament, hi ha tres elements que ens interessa especialment analitzar, que és una situació, com explicava molt bé ara l'Alejandro, no? de teletreball sobrevinguda, és a dir, veníem abans de la pandèmia d'un mercat de treball en què era insignificant, pràcticament anecdòtica, la presència de persones teletreballant de manera contínua i de la mateixa manera esporàdica. Estàvem parlant que no s'arribava un 5% i de cop i volta, d'un dia per l'altre, doncs una bona part de la població de manera obligada doncs passa a treballar a distància des de casa. No? Nosaltres ja introduïm la idea d'un treball a distància, no és pròpiament un teletreball, perquè no hi ha un model estipulat de què és el teletreball, sinó que apareix l'obligació, sempre que es pugui, de treballar en remot o a distància. En una situació de confinament en què s'hi afegeixen dos elements a tenir en compte. El centre, el tancament de tots els centres educatius i la impossibilitat o dificultat d'externalitzar part del treball domèstic i del treball de cura. És en aquest punt en què ens plantegem, no, la necessitat d'estudiar l'impacte de gènere, partint que les situacions d'homes i dones, tant pel que fa al mercat de treball com dins de l'espai domèstic, abans de la pandèmia ja no eren iguals, doncs hem de pressuposar que aquest nou escenari genera un impacte també desigual per raó de gènere. I a partir d'aquí volem analitzar quatre eixos analítics. No? El primer és explorar com es distribueixen els temps, els espais i els treballs dins de la llar, entenent que en un mateix espai, que és la llar, tenen lloc de manera simultània activitats amb lògiques i temps diferents, l'activitat laboral, l'activitat educativa, quan hi ha criatures, l'activitat que podria ser pròpiament de temps lliure, les activitats familiars, no? Tot passa o s'esdevé en un mateix espai en què es superposen o a vegades tenen en contradicció lògiques temporals diferents en funció de les activitats i que requereixen d'espais diferents dins de la llar. En segon lloc, el que volem analitzar és si aquestes rutines de confinament que s'estableixen, especialment durant les setmanes dures del confinament, reforcen els rols de gènere o bé suposen una oportunitat per caminar cap a una major corresponsabilitat. De fet, aquest és un debat que ja estava abans de la pandèmia obert a nivell teòric, sobretot per quin podia ser l'impacte del teletreball en termes de les relacions de gènere. No? És cert que la situació de la pandèmia i del confinament doncs, en genera com una mena d'experiment social per veure fins a quin punt aquest nou escenari doncs, camina cap a una reproducció, un reforçament dels rols tradicionals de gènere o, pel contrari, cap a una major responsabilitat. El tercer element que ens interessa captar és el cost que aquesta situació, sobretot el teletreball, genera en homes i en dones, el cost en termes de salut, que després l'Albert segurament doncs, ens podrà il·lustrar molt més, però en termes laborals, conseqüències que pot tenir a mig i llarg termini, l'Alejandro ens apuntava algunes idees per la trajectòria laboral de les persones, però també en termes doncs, personals, familiars, etc. I finalment, la recerca doncs, té la voluntat d'acabar apuntant a quines condicions hauria d'incorporar un model de teletreball per tal de garantir la igualtat d'oportunitats. Aquí ja us puc dir que la hipòtesi de partida és que la situació de teletreball en el context de la pandèmia i confinament el que fa és reforçar les desigualtats de gènere i no pas apuntar cap a noves relacions dins de les llars que puguin ajudar la corresponsabilitat. Molt breument, el punt de partida més, si voleu, teòric-conceptual és una visió històrica del teletreball, no? Partim de la idea que treballa a casa, treballa a domicili, doncs històricament portem molts anys fent-ne, el que passa que també aquest treball a casa i aquest treball a domicili no té res a veure amb la idea que ara tenim del teletreball o l'e-worker, no? O el fet de poder treballar des de casa en remot amb la tecnologia que ho permet, no? D'aquí ens interessa molt posar-hi la perspectiva de gènere i veure que històricament doncs, els homes han teletreballat, han treballat a casa amb unes condicions i amb un espai molt diferent que ho han fet les dones. La idea d'un treball a distància històric en masculí, podríem dir, és un despatx aïllat d'un home que és un metge, un notari, un advocat i que no li interfereix per res la dinàmica quotidiana. I, en canvi, aquesta mateixa experiència en femení és la d'una dona que està teixint al menjador a casa seva o que està doncs, plegant roba, treballant a preu fet o cuinant, simultanejant, no? aquest treball que molt sovint és a preu fet, és a dir, es treballa en funció del que produeixes cobres i ho fa simultanejant amb les tasques de la llar.
Ara, jo he deixat de veure el PowerPoint, no sé si és general o sóc jo. Bueno, segueixo. Vale. Com us deia, la hipòtesi de partida és que hi ha un impacte diferencial per raó de gènere del teletreball i aquí tota la literatura acumulada ens apunta com el teletreball difereix molt en funció del gènere, de tot el que implica la socialització diferencial de gènere, del cicle de vida, és a dir, si es fa teletreball amb responsabilitat de criatures petites o d'adults dependents o no, això també condiciona molt les condicions en què desenvolupa el teletreball, i la categoria socioprofessional. I aquí deixeu-me fer un breu apunt també que és important, que estem parlant, i l'Alejandro ho apuntava, d'aquella població que ha pogut teletreballar, però no tots els llocs de treball que configuren el mercat de treball espanyol i català han pogut fer teletreball. Els llocs més teletreballables són aquells doncs, que fan referència a llocs de treball que ocupen persones amb categories o amb qualificacions mitges altes. Per tant, en aquest sentit podríem estar parlant d'una part privilegiada de la població perquè molts directament el que feien amb els llocs de treball intensius en mà d'obra no han estat teletreballables. Per tant, per nosaltres la categoria socioprofessional és important en aquest sentit, però també quan anem a analitzar l'impacte del teletreball entre aquelles persones que ho han pogut fer, veiem diferències en funció de si estem parlant persones que ocupen càrrecs mitjos o càrrecs mitjos i alts. No? I ara ho explicaré amb les diapositives que projectaré més endavant. Finalment, no, partint d'aquesta hipòtesi que subratlla els límits d'una visió idíl·lica del teletreball, com les potencialitats del teletreball, doncs les qüestionem d'entrada, precisament perquè els eixos tradicionals de les desigualtats ens poden marcar diferències i el que proposem és una aproximació quantitativa i qualitativa perquè ens interessa tant no, poder dimensionalitzar i tenir un volum de què suposa el teletreball, sobretot en aquell període no, del confinament, que insisteixo, per nosaltres era una mena d'experiment social no, que ens permetia veure i analitzar una sèrie de coses que en una altra situació haguessin sigut impensables i combinar-ho també amb la percepció i amb la vivència del que van ser aquelles rutines de confinament. Per això fem una combinació quantitativa-qualitativa. Si passem a la propera diapositiva, i amb aquesta primera aproximació quantitativa, aquí el que us presentaré és dos gràfics que sorgeixen de les dades de l'enquesta del CEO, del Centre d'Estudis d'Opinions, que va fer precisament no, durant recollint la informació i captant la informació de la població durant l'experiència del teletreball durant el confinament i els usos del temps que van suposar no, aquesta experiència de confinament d'estar tots tancats a casa. I els projectaré dos gràfiques que són molt significatives perquè el que nosaltres doncs, estem analitzant, volem veure i la línia de les nostres hipòtesis. No? Aquesta primera, si us fixeu, el que ens indica... A veure, espereu, que s'ha saltat. Ràpidament, anem a la diapositiva. Perfecte. Aquesta primera, el que ens indica és, nosaltres partim de la idea que cal mirar l'experiència del teletreball com un continu, que hi ha des del 100% de teletreball fins al 100% de presencialitat, i en aquest continu hi ha una situació, una gradació de situacions intermitges i models mixtes en què ens convida una cosa i l'altra. Aquí exactament el que ens està dient és de tot el volum de la població encastada, ens diferencia la que tenien menors de 13 anys a la llar i els que no tenien menors de 13 anys a la llar. Per tant, estem mirant la variable cicle de vida, que és, per nosaltres és una de les variables clau, i amb el fet de si és home o dona. No? Per tant, ho mirem amb el gènere. I el que ens diu és si hi havia criatures o no, si es va treballar a distància únicament, 100% de teletreball, si es va fer un model mix o si no es va treballar a distància. Si us fixeu, en el cas de les dones, el fet de tenir criatures menors o no tenir-ne dins de la llar no altera massa el patró en què majoritàriament les dones van fer un teletreball, per tant, un 100% de teletreball, únicament treball a distància. Un percentatge menor va fer una modalitat mixta i un percentatge una mica superior de la modalitat mixta no va treballar a distància. Aquí podem incloure tot el que serien doncs, els serveis essencials que... Recordar que molts d'ells estan feminitzats, no? Des del personal d'infermeria, personal de neteja, personal que treballa en grans superfícies comercials d'alimentació, etc. No? En canvi, en el cas dels homes sí que veieu
un canvi bastant important en funció de si hi ha criatures menors o no a la llar. I de fet el canvi ve que aquells que tenen criatures menors de 13 anys a la llar són els que menys van teletreballar i els que més presencialitat van fer. A diferència dels que no tenien criatures menors a la llar, que van teletreballar amb un volum bastant més important que no pas els que tenien criatures menors i amb menys percentatge van fer modalitats mixtes o van treballar a distància. Per tant, aquí es confirma una cosa que ja vèiem amb altres estadístiques abans de la pandèmia, que hi ha un efecte fugida. Que hi hagi criatures menors a la llar vol dir que hi ha més treball de cura a realitzar i que hi ha una estratègia per part d'alguns homes, no generalitzarem perquè voldrem afinar, però de fugir i d'anar a la presencialitat perquè doncs és una manera de no haver d'assumir part de la responsabilitat del treball de cura que això suposa. Aquesta segona gràfica el que fa ja és un salt a l'anàlisi bivariant d'estadística més descriptiva i ens anem a la multivariant. I aquí el que hem intentat fer és un exercici d'una anàlisi de clúster d'agrupar tota aquella població que va dir que feia teletreball, intentar agrupar-la en dos eixos. Un primer eix, si fan una valoració positiva o negativa del teletreball, és a dir, si després del confinament estarien disposats o no a repetir una modalitat de teletreball. I un segon eix que ens diu si perceben que la distribució del treball domèstic i de cura dins de la llar és igualitari o no és igualitari i si durant el confinament augmenta el volum de treball domèstic i de treball de cura a la llar o no augmenta. I aquí veieu que se'ns dibuixen quatre grups. L'1 i el 4 són els que fan una valoració negativa del teletreball, no ho tornarien a repetir. Els dos valoren que el teletreball suposa dificultat per desconnectar i un augment del volum de treball remunerat a realitzar. I a diferència, els grups 2 i 3 fan una valoració positiva del teletreball, tornarien a repetir-ho, no els hi va suposar treballar més i no van tenir dificultats per desconnectar. Vale. Una de les diferències importants és que aquest grup acumula un percentatge, una representació més gran de persones que ocupen càrrecs mitjos alts, directius. D'acord? Pel que fa a la percepció de si augmenta o no el treball domèstic i el treball de cura durant el confinament i si es percep que aquest es distribueix de manera igualitària o no dins de la llar, tenim que el grup 3 és el que percep més igualtat. Vale. Cal dir que aquest grup està format en bona part per llars unipersonals, per tant, és claríssima que hi haurà igualtat i, per tant, ens explicaria perquè aquest és el que fa una valoració més positiva del teletreball. I el grup 2 també percep que hi ha una percepció positiva del teletreball, però no percep tanta igualtat en termes de distribució del treball domèstic i el treball de cura. En canvi, el grup 1, que és el d'aquests directius que havien vist augmentar molt el treball productiu durant el confinament i molta dificultat per desconnectar, perceben que hi ha més igualtat que el grup 4, que la raó principal per la qual no voldrien repetir amb el teletreball és perquè augmenta molt considerablement el volum de treball domèstic i treball de cura durant el confinament. Allò interessant d'aquesta gràfica, a banda de que ens permet detectar quatre grups diferents, és que fixeu-vos totes les variables estructurals individuals, des de tipus de llar, a categoria socioprofessional, si es tenen parelles amb fills o no, estan ubicades aquí al mig. Això vol dir que no ens expliquen el perfil d'aquests grups. Simplement la llar unipersonal és la que ens explica el grup 3. Això ens porta a veure com el que ha passat durant el confinament és molt més complexa. Hem d'anar més enllà de l'obvi, no? Que és una mica el subtítol de la nostra recerca. No? I ens hem de preguntar què responen les diferents percepcions respecte a l'evolució del teletreball si no ens expliquen per si sol els factors individuals. I aquí és on nosaltres, no? Veiem claríssimament que hem de posar les variables relacionals. No només és aquelles variables individuals que sempre ens han explicat, categoria, gènere, cicle de vida, origen, etc., sinó que és la combinació d'aquestes variables entre si en una situació de confinament la que ens permetrà aprofundir la complexitat del fenomen. No? I aquí nosaltres donem molta importància a què estava fent la parella, quina és la categoria laboral, el cicle de vida i l'espai que es disposava dins de la llar per poder organitzar aquest teletreball. Laura, en 2 minuts tinc? Sí? Vale, perfecte. I això és el que ens dona l'aproximació quantitativa, per tant, ens està dient, no? Les valoracions del teletreball difereixen en funció dels perfils i les combinacions són molt més complexes de les que d'entrada podríem intuir. I això ens porta a fer una aproximació qualitativa, no? Per veure part d'aquesta complexitat en què es tradueix a nivell experiencial.
Això ja forma part d'un grup de discussió. Estem començant a fer la part de treball qualitatiu, que la configuren la combinació de dues tècniques d'investigació, grups de discussió i entrevistes. Això ja forma part d'un primer grup de discussió fent només per dones, treballadores de l'Ajuntament de Barcelona amb categories mitges altes, majoritàriament. I el que recollim aquí és un conjunt de paradoxes del teletreball en les rutines de confinament. I sobretot es posa de relleu una primera idea. Durant el confinament es va sobreviure més que viure, diguéssim, i aquest sobreviure va generar uns costos. Aquestes paradoxes o idees, no?, contraposades, es manifesta claríssimament una dificultat de separar els espais, o sigui, l'espai de treball, de l'espai familiar, de l'espai domèstic, i a la vegada aquesta dificultat per separar els espais que manifesten les dones es dona amb una simultaneïtat constant de les activitats. No? Voler tenir un espai per treballar, però constantment estar pendent de què estan fent els fills i en fills, o de que si s'ha de posar una rentadora o no, no. Per tant, és una primera paradoxa. Una segona paradoxa és que no hi ha uns horaris fixes, vale? Es dilata molt més, no?, els horaris, perquè també es combina en funció de si hi ha criatures o no, si es combina en un moment o un altre, no?, amb altres activitats, i a la vegada la jornada es fa interminable. No? Especialment, no?, les dones amb criatures petites, amb edat escolar, doncs argumenten i expliquen com bona part de la seva rutina passava o despertar-se molt d'hora quan tothom dormia per tenir 2 o 3 hores de treball tranquil, no?, abans de fer esmorzars, acompanyaments d'escoles, etc. O bé anar, quan tothom dorm al vespre, posar-se a treballar 2 o 3 hores més, no?, buscar aquells espais d'aïllament. No? Més temes. Això provoca una desincronització. O sigui, ja no es manté l'horari laboral, sinó si hi ha certa flexibilitat per fer-ho. Hi ha aquesta desincronització, però en el moment en què s'ha de treballar en equip es busquen altres sincronitzacions. No? I, per tant, aquelles reunions que potser normalment es feien a les 12 del migdia s'acaben fent a les 8 de la tarda quan s'aconsegueix una nova sincronització amb totes les companyes de feina, no? I provoca aquests horaris atípics. Es relata claríssimament, no?, la dificultat per desconnectar, no?, constantment connectades, i com que els horaris s'alternen, a vegades el sentiment de culpabilitat de dir porto tot el dia amb la meva criatura fent totes les activitats escolars, no hem fet res, em connecto a les 6 de la tarda i tots els correus em semblen superurgents. Els poso a respondre i estic creant un efecte en cadena que quan jo responc a les 8 de la tarda sembla que el que estic dient també és urgent. No? Llavors, tot això altera una mica la percepció del grau i la importància del treball que s'està fent. I a la vegada moltíssimes interrupcions. No? En el treball és un treball molt interromput, amb moltes interrupcions, molt fragmentat. A un nivell d'autoexigència molt elevat entre les dones i la sensació de que no s'arriba tot i no es fa res bé, no? És com constantment aquesta sensació de malestar, no estic treballant prou del que hauria de treballar, no puc fer tot el que haig de fer i, a més, no ho faig bé, no? I treballar molt a salto de mata, no? Ara que m'hi puc posar, bueno, doncs ara em poso 2 hores intenses però sense tenir una visió de cap on vaig, o treballar sota urgència. No? En definitiva, els costos apunten molta culpabilitat de no estar fent allò que s'hauria de fer, molta angoixa i molt d'estrès. És cert que aquest grup de discussió, doncs, l'haurem de comprovar, no? L'haurem de corroborar i contrastar amb un grup de discussió amb homes, però sí que ens constata una mica el que ja intuïm amb les dades, que la idea del teletreball és més atractiva que l'experiència per moltes dones, per la gran majoria de dones. Teletreballar a casa, us posava aquesta imatge així per posar una mica de sentit de l'humor, no? Però bueno, teletreballar a casa de manera transversal per moltes dones ha sigut una simultaneïtat constant d'activitats, tempos i lògiques diferents entre el treball domèstic, el treball de cura i el treball remunerat. No? Jo crec que aquesta imatge ho il·lustra molt bé. I per a aquelles que tenen criatures, el teletreball, l'experiència, la rutina de confinament del teletreball, doncs, molt sovint ha estat això, no? Una criatura al costat dels papers de la feina a l'ordinador, no? Sens dubte, el pes de les criatures ha impactat molt el que és l'experiència de teletreball, més amb les dones, que són les que s'han quedat a casa, perquè ja hem vist que els homes feien aquest efecte fugida, no? Quan hi havia criatures menors, que les dades ens ho diuen claríssimament. I amb 30 segons per acabar, no? Què podem concloure de moment? Ja us dic, estem en procés de recerca. Doncs que el teletreball pot portar trampes i oportunitats. La primera trampa és que el teletreball es pot acabar consolidant com una nova falsa solució per la conciliació femenina,
com ha estat el temps parcial. La conciliació té un gran problema que ha estat pensada d'ahir exclusivament per les dones i, per tant, el que fa és reproduir rols i estereotips de gènere. I, per tant, aquí hi ha una mirada molt crítica cap a la conciliació. El temps parcial ha estat una falsa solució per la conciliació perquè majoritàriament han estat les dones les que l'han agafat, no? El teletreball, si no es regula i si no es fa política valenta, apunta a ser una nova falsa solució per la conciliació. L'oportunitat, doncs l'oportunitat és que el teletreball ens pot permetre fomentar la domesticitat dels homes en el sentit doncs, que estiguin més a casa assumint responsabilitats de cura i del treball domèstic i que això permeti garantir una corresponsabilitat. Aquí una política valenta és fomentar la presencialitat laboral femenina i fomentar el teletreball masculí. Per què? Doncs la regulació que ja tenim ara de la llei del teletreball que es va aprovar fa prop d'un mes, el context espanyol, el que en regula i en contempla és el seu caràcter voluntari, que és un element que tota la recerca i tota l'evidència apunta que ha de ser-hi, però quan ens mirem aquesta voluntarietat des de la perspectiva de gènere, ens emergeix ràpidament un risc. I és que les preferències no són neutres al gènere. I si deixem que el teletreball sigui voluntari pels treballadors i treballadores, correm el risc que moltes més dones vulguin fer teletreball perquè els permet conciliar, compaginar activitats laborals amb domèstiques i de cura i que molts més homes no ho vulguin fer. I amb això el que estarem fent és reforçar els rols de gènere i reforçar la desigual distribució del treball domèstic i el treball de cura i el treball laboral. Per tant, ull amb aquesta voluntariat quan ens ho mirem des de la perspectiva de gènere. Moltes gràcies i perdoneu que m'he allargat, però bueno, perdoneu. Perfecte, Sara. Gràcies. Interessant escoltar com la diferència entre un gènere i l'altre pot ser un factor molt decisiu, bueno, molt important en el tema de regulació, no, del com regulem el teletreball, com això pot afectar amb la diferència de gènere. Vale, ara, a continuació tindrem el doctor Albert Navarro, que és docent del Departament de Pediatria, Obstetrícia, Ginecologia i Medicina Preventiva i Salut Pública de la Universitat Autònoma. I l'Albert ens donarà una visió una mica diferent, però important, de com afecten totes les condicions que hem estat vivint amb el tema del confinament i la crisi del Covid-19, com afecta això a la salut laboral, la salut dels treballadors. La ponència que ens farà es diu Alta tensió durant el confinament. I aquesta xerrada té el seu origen en l'enquesta COTS. L'enquesta COTS és condicions de treball, inseguretat i salut de los trabajadores residentes en Espanya en el context del Covid-19. Aquesta enquesta és una enquesta online i van participar més de 20.000 treballadors assalariats. Sense més, si ara el doctor Navarro vol presentar-nos el seu projecte, intentarem compartir de forma correcta el PowerPoint i a veure si podem seguir. Quan vulguis, Albert, ara compartim el PowerPoint. Molt bé, gràcies, Laura. Abans de res, agrair-vos la invitació. És un plaer estar aquí amb els companys del CUIP. I company i companya, doncs el que deies. Jo canviaré una mica el focus de la presentació. La Sara i l'Alejandro han parlat o han basat sobretot en teletreball la seva exposició. Jo la basaré en un altre fenomen, que és l'alta tensió, tot i que en algun moment potser apareixi també la idea del treball a distància. Jo parlaré de l'alta tensió. L'alta tensió durant el confinament o l'alta tensió en realitat durant el confinament i les primeres setmanes de desescalada. D'acord? Jo veig la presentació molt gran. No sé si la podem ajustar una mica. En tot cas, com us deia la Laura, efectivament aquesta presentació és un petit aspecte d'un projecte que vam tirar endavant conjuntament diverses persones del grup de recerca PAUA d'aquí de l'Autònoma i la Clara Llorenç, el Salvador Moncada de l'Institut Sindical de Treball, Ambient i Salut, d'ISTAS. D'acord? Conjuntament, doncs, amb el Sergio Salas i jo mateix. Perfecte, ara sí que ja ho veig perfectament. Molt bé.
Aquesta enquesta, efectivament, es va dur a terme doncs, durant el mes de maig. Bàsicament, durant les primeres dues setmanes del mes de maig van tenir el major gruix de participació. D'acord? Com apuntava la Laura, doncs, el nivell de participació va ser molt elevat. Més de 20.000 assalariats ens van contestar. També autònoms, però jo la presentació que faré és en relació als assalariats. D'acord? I no sé si, a veure, sembla que jo encara no tinc accés. Bé, doncs això, una mica la idea de la presentació aquesta en concret és parlar-vos d'aquest fenomen, conegut com el fenomen de l'alta tensió laboral, d'acord? Que és un fenomen descrit ja fa anys. Concretament és un nivell... A veure, no? Un segon. Ja. Un segon, Albert. No hi ha problema. Jo continuo, vaig avançant, d'acord? Ok. Doncs això, el que us deia Albert, és que l'altre... Albert, sí. Pots parar un segon perquè amb el directe no s'està veient. Un segon de res, sisplau. Molt bé. Endavant, Albert, mentre intentem que surti projectat. Gràcies. No, doncs el que estàvem dient. La presentació que jo faré és en relació a l'alta tensió. L'alta tensió és un fenomen, d'acord, descrit ja fa anys a partir d'un model teòric, el model teòric del job demands control, sí, el balanceig que pot haver-hi o el desbalanceig que pot haver-hi entre dues dimensions, que són les altes exigències a la feina, totes aquelles exigències que tenen a veure doncs, amb les exigències quantitatives que conté la feina, el ritme de treball, d'acord, inclús les exigències emocionals, i la falta de control per portar-les a terme. No? Control, parlem d'autonomia, parlem d'influència, parlem també de les possibilitats d'aprendre coses noves. D'acord? Bé, quan es produeix aquest desbalanceig, quan es produeix aquesta situació en la qual tenim un nivell d'exigències molt important, però tenim un control molt baix sobre la nostra feina, es produeix aquesta situació de l'alta tensió laboral, d'acord? Que és una situació que s'ha estudiat clarament nociva, que té uns efectes en salut al llarg del temps, d'acord? I que, per tant, és de molt interès poder-la estudiar. Aleshores, entre altres condicions de treball que nosaltres vam estar avaluant gràcies a aquesta enquesta, doncs una de les que més ens interessava doncs era l'alta tensió. No sé si ja podré... Sònia, podré ja... En principi està en directe la presentació i sí? T'he cedit el control. Molt bé, perfecte. Doncs ara, a veure si... Perfecte, ara sí. Doncs bé, l'enquesta, em penso que no ho he comentat, era d'àmbit de l'Estat espanyol, d'acord? L'objectiu general era el que dèiem de descriure les condicions de treball i la salut dels treballadors i treballadores durant el confinament i les primeres setmanes d'escalada. I els resultats que vam obtenir en l'enquesta general va ser bàsicament que els indicadors de salut eren especialment desastrosos. Sí? Estem parlant, per exemple, de que més de la meitat de treballadors i treballadores estaven a risc de patir una mala salut mental, d'acord? La qual cosa vol dir més que duplicar allò que havíem observat utilitzant la mateixa eina de mesura doncs, 4 anys abans, d'acord? O, per exemple, vam detectar un augment en el consum de fàrmacs tranquil·litzants, sedants, que es va més que duplicar, d'acord? Vam arribar a tenir que un de cada 5 treballadors i treballadores consumien aquests fàrmacs, d'acord? I a més que entre aquells que ja consumien abans de la pandèmia, doncs augmentava o bé la dosi o bé es canviaven un fàrmac més potent un de cada 3, d'acord? I també, doncs això, no? Elevades exposicions a condicions de treball nocives, com pot ser un augment generalitzat de la inseguretat laboral o de l'alta tensió que ara en parlarem.
D'acord? També el que vam veure és que, efectivament, la situació implicava un increment en les desigualtats segons els eixos de segmentació del mercat. D'acord? I bé, tot això en general ho podeu trobar, si esteu interessats, doncs en aquesta adreça d'aquí on està l'informe de l'enquesta. Una mica el que us explicava, no?, d'aquest model teòric d'explicació de l'estrès laboral, aquesta combinació entre les exigències que conté la feina i el control que té per desenvolupar-la, d'acord?, que en genera aquestes quatre situacions, unes més nocives que altres, d'acord?, especialment nociva la situació del high strain, de l'alta tensió, d'acord?, que s'ha vist com a un potent predictor per diverses qüestions relacionades amb la salut. Bé, Espanya, aquest és un estudi de l'any 2014 de l'Isabel Nehammer. Espanya se situa en termes d'alta tensió, o almenys en aquest estudi, que és, diguem, l'únic que fa una comparació a nivell de països, es situa lleugerament, bé, una mica per sobre de la mitjana, sí, a nivells d'alta tensió. I l'interessant d'aquest estudi, més enllà de quantificar les persones que estan en alta tensió, que no deixa de ser una definició, diguem, arbitrària, és la capacitat que va tenir aquest estudi de quantificar quina és la càrrega de malaltia cardiovascular, d'acord, que se li pot atribuir directament a aquesta situació d'alta tensió. D'acord? És a dir, el 5% de trastorn de malaltia cardiovascular podem assumir, en població treballadora, podem assumir que és directament associada, atribuïble a aquesta situació d'alta tensió. I si ho mirem per trastorn mental, estem parlant del 20%. Per tant, podem atribuir directament a aquesta situació unes quantitats importants de càrrega de malaltia. Ja anant directament als nostres resultats en l'estudi, fixeu-vos, vam obtenir que el 44,3% dels treballadors i treballadores estaven en aquesta situació, d'acord? Aquest 44,3% no és directament comparable amb el 30% que veiem de l'estudi anterior, perquè la operacionalització no és exactament la mateixa, però sí que és perfectament comparable amb el que vam obtenir a l'enquesta de riscos psicosocials l'any 2016, que era el 22,3%. Això vol dir que hem duplicat, d'acord, en aquest context de pandèmia, hem duplicat el nombre de treballadors i treballadores en alta tensió. I si mirem i ho estratifiquem, diguem, per diverses característiques, doncs efectivament veurem que les dones doncs estaven més exposades a alta tensió, els treballadors manuals estaven molt més exposats a alta tensió que no pas els no manuals, i que aquelles persones que tenien dificultats de cobrir les seves necessitats bàsiques amb el seu salari, doncs igualment estaven molt més exposats. Veient les presentacions que em precedien, doncs també he volgut posar aquesta segona gràfica on podem veure que les persones que van treballar de forma presencial doncs van tenir una alta tensió molt més gran que no pas les persones que van treballar a distància. Val a dir que efectivament, les persones que van treballar a distància eren infinitament majoritàriament, sí, treballadors no manuals, d'acord? Treballadors més qualificats, com em penso que deia la Sara, d'acord? Per tant, l'efecte de treballar o no a distància sobre l'alta tensió no és que sigui aquest efecte directe. Aquí dintre doncs, tenim doncs, totes les característiques de les persones que efectivament treballen a distància i les que no. D'acord? O, per exemple, doncs, efectivament les persones que van atendre públic, no? Que estaven de cara al públic, doncs, van tenir una alta tensió també més gran que les que no. D'acord? Per tant, veiem en aquests resultats doncs, com els eixos de segmentació del mercat es reprodueixen perfectament quan estudiem aquest fenomen. L'enquesta ens va permetre també estudiar algunes ocupacions concretes, específiques, moltes d'elles sanitàries, però no només. I fixeu-vos que aquí el que es pot veure és que efectivament moltes d'aquestes ocupacions que nosaltres vam estudiar estaven per sobre de la mitjana en alta tensió,
Per exemple, per dir-vos alguna cosa, doncs fixeu-vos a les auxiliars de geriatria, gerocultores, pràcticament 2 de cada 3 estaven exposades a alta tensió, d'acord? També trobarem doncs, auxiliars d'infermeria, el 56,5%, etcètera, etcètera. Però m'agradaria destacar també que no totes les ocupacions que es trobaven per sobre del promig d'exposició d'alta tensió eren ocupacions sanitàries o sociosanitàries. Fixeu-vos, de fet, que la que més exposició mostrava eren treballadors, treballadores de tendes d'alimentació, supermercats, etc. Fixeu-vos, el 63,7%, o personal de neteja, el 58,7%. Sí? Fixeu-vos que moltes d'aquestes ocupacions, efectivament, són ocupacions molt feminitzades, d'acord? I moltes d'elles dedicades a la cura. Val? Fixeu-vos que l'alta tensió té aquests dos components. La dimensió entre altes exigències, d'acord? I baix control a la feina. És interessant observar, per exemple, aquestes dues ocupacions, metges, mengeses, infermers i infermeres, d'acord? Que clarament van ser de les ocupacions més exposades a altes exigències durant aquesta etapa, d'acord? Però, en canvi, fixeu-vos que estan clarament per sota de la mitjana, d'acord? I aquí veiem el rol important que té el control de la feina, d'acord? Aquestes són dues ocupacions on els professionals que les desenvolupen tenen un alt control sobre la seva feina i això mitiga d'una forma molt evident totes aquest excés d'exigències, d'acord? Que en aquell moment, per exemple, doncs s'estava demanant, no? De fet, en aquesta taula hem desglossat el que seria pròpiament les exigències del control que acaben generant aquesta situació d'alta tensió, el que dèiem, eh? Fixeu-vos en aquí dalt, metges, metgesses, infermers i infermeres, que tenen una alta tensió al voltant del 30%, molt per sota de la general, sí, del promig. Però fixeu-vos que, en canvi, en quant a les exigències, que és aquesta columna aquí, la D de demandes, fixeu-vos que pràcticament tothom estava exposat a unes altes exigències. Estem superant el 90%. D'acord? És evident, estàvem en una situació que efectivament estava tota aquella persona professional, diguem, d'ocupacions sanitàries altament exposat a unes exigències molt grans. Però fixeu-vos que efectivament el control, veieu, només, entre cometes, només 1 de cada 3 estaven exposats a un baix control. Clar, si mirem la resta d'ocupacions, fixeu-vos que més o menys les exigències poden estar més o menys al voltant, inclús per sota, d'acord, de les que presentaven metges i metgesses, infermers i infermeres, però en canvi el control, fixeu-vos que desapareix. És a dir, moltes d'aquestes persones estaven exposades a un control molt baix, d'acord? És aquesta idea, doncs, de que no tot és la quantitat de feina que un té, sí, ni el temps que té per fer-la, sinó que és això, la influència que té per fer-la, la capacitat de decidir com fer-la. D'acord? De fet, Espanya està lleugerament per sobre en quant al nivell d'exigències, però està clarament per sobre en quant al nivell de falta de control comparant-ho amb altres països, sobretot d'Europa, ja no diguem concretament dels nòrdics. A més a més, si ara separem aquesta mateixa taula per homes i per dones, fixeu-vos que en aquí també, quan inclús mirant dins d'una ocupació en concret, també veiem aquesta desigualtat de gènere. Si us fixeu, veureu que les exigències més o menys es comporten similar en homes i dones, en algun cas més en dones, és certament, d'acord? Però potser on es veu més la desigualtat és precisament en la falta de control, d'acord? Si us fixeu, doncs majoritàriament, la majoria d'ocupacions, veureu que el control és més gran, la falta de control acostuma a ser majoritari en les dones que no pas en els homes.
Aquí hi ha un cas diferent, diguem, que és el cas de del personal d'infermeria i els auxiliars d'infermeria, on és lleugerament al revés. Bueno, això és una cosa que estem intentant descobrir, però fixeu-vos, per exemple, en els metges. Els metges homes, falta de control el 26% i, en canvi, en les dones el 37%. D'acord? Per tant, d'alguna manera això segurament es pot explicar en part per aquell concepte, no? del sostre de vidre, no? Aquesta dificultat, diguem, de les dones accedir a càrrecs de més responsabilitat, els homes ho tenen més fàcil, i on efectivament, diguem, el nivell de control és molt més elevat. Bé, senzillament, i a nivell de conclusions, doncs això, dir-vos que l'alta tensió és un concepte important, d'acord, que hauríem de monitoritzar, que hauríem de tenir en compte, que hem vist un increment que és del doble en relació al 2016, d'acord, que certament és degut a l'augment d'exigències, però també a la no millora del control. Poso no millora per no dir empitjorament, perquè en alguns casos potser podria ser que ni ha millorat ni ha empitjorat, però en alguns casos ha empitjorat clarament. Per tant, també com a idea que ha estat un fenomen transversal en el sentit de que ha estat àmpliament extès. Estem parlant de la meitat de la població assalariada pràcticament exposada a aquesta situació. Un fenomen en el qual es reprodueixen clarament els eixos de segmentació del mercat, especialment el gènere i la classe. D'acord? Aquesta idea que possiblement aquestes diferències de gènere ens poden estar indicant aquest efecte, doncs, del sostre de vidre. I, finalment, com a última idea, que a mi m'agradaria llançar, és que compte, perquè si aquestes magnituds que hem observat es mantenen al llarg del temps, les conseqüències sobre la salut dels i les treballadores pot ser molt important. D'acord? Jo recordo que quan vam fer l'enquesta i vam obtenir els primers resultats, bueno, la nostra idea era, bueno, però això d'aquí uns mesos segurament ja haurà, no? Haurà disminuït molt, caldrà veure, doncs, com ha quedat. Bueno, i ara, passat tots aquests mesos, doncs, home, el dubte és si realment ha disminuït tant com podíem pensar, no? I per tant, compte, perquè si efectivament ens mantenim amb percentatges tan elevats, les conseqüències poden ser realment molt importants. Bé, i jo crec que amb això ho deixo aquí. Moltes gràcies a tots i totes per l'atenció. Moltes gràcies, Albert. Ara hem acabat la primera part de lo que és les exposicions de les ponències. Moltes gràcies als tres ponents. Crec que han sigut ponències que s'han complementat i ens han donat una visió bastant àmplia de com era la situació de confinament i quines problemàtiques van anar sorgint i segueixen estant, no? Com ens apuntava ara l'Albert, no? Que si les problemàtiques, per exemple, dels col·lectius que estaven amb alta tensió segueixen durant molt de temps, poden ser un problema realment greu a la salut dels treballadors. Llavors, ara passaríem al torn o a l'apartat de preguntes o dubtes de les persones que esteu assistint a aquest webinar o a aquest seminari. No sé ben bé encara quin nom posar-li. Llavors, bueno, tenim un parell de preguntes que s'han sorgit a través de l'espai de preguntes. No sé si algú més vulgui afegir alguna, recordar que hi ha un espai a la part dreta de les vostres pantalles on podeu fer una pregunta, perquè penso que algú ha tingut problemes tècnics a l'hora d'entrar. Llavors, recordar això, no? Que per participar podeu fer la pregunta a través d'aquest espai. Llavors, jo ara mateix, si us sembla, traslladaré la pregunta que hi ha de la Sara Moreno, vale? Que una persona, en aquest cas no ens ha posat el nom, però cap problema, ens demana que si en el projecte de l'impacte de gènere, si es té en compte el pes de la cura de la gent gran, a la presència de persones grans a les llars. Si es té en compte, igual que es té en compte la presència de nens, si es té en compte la presència de gent gran. Sara, quan vulguis.
Vale, doncs, bueno, la pregunta és més que pertinent. Sí que ho tenim en compte des d'un punt de vista de marc teòric de partida. La dificultat que tenim és que les dades que hem analitzat, que és l'enquesta del CEO, no donen una mostra suficientment sòlida com per poder analitzar què passa quan hi ha cura de gent gran dins de la llar. I el que sí que farem és, ara que comencem la fase qualitativa i partim d'una tipologia de situacions diferents, que són de perfils sociològics diferents, per aprofundir en aquestes rutines de confinament i teletreball, una de les tipologies incorporarà el fet de tenir persones adultes dependents dins de la llar, perquè sens dubte que és una variable clau que nosaltres entenem que generarà un impacte i que condicionarà igual que ho fan les criatures, no? En aquest sentit, també dic que totes les enquestes, no, que es van fer durant el confinament, que vam fer, jo crec que ens vam llançar en massa tots els que vam poder, no, a fer enquestes aprofitant, no, aquesta situació que us deia abans com d'experiment social que suposava el confinament des d'un punt de vista estrictament analític, no, perquè des d'un punt de vista vivencial, doncs millor que no es donin massa situacions com aquesta, no? Però aquestes enquestes que es feien doncs, via difusió via xarxes socials i el que provoca que aquestes enquestes tinguin doncs, les mostres una mica esbiaixades, no? El perfil de la població que la respon una mica esbiaixat. Aleshores, aquí s'ha de treballar estadísticament en variables de ponderació i en el cas de llars amb persones adultes dependents, doncs, és més complicat i és més difícil poder tenir un gruix mínim que et permeti després ponderar, no? I per això nosaltres el que farem serà reforçar-ho sobretot amb aquesta part qualitativa. Moltes gràcies, Sara. Crec que ha quedat respost a aquesta part de les persones dependents d'aquest col·lectiu. Llavors, per l'altra banda, teníem una altra pregunta per l'Alejandro Godino. I, bueno, la pregunta que li volíem plantejar o que s'ha plantejat aquí en l'espai de preguntes és que, en principi, hi ha moltes empreses que han aprofitat aquesta oportunitat per impulsar definitivament la cultura del treball remot, però això, com ella apuntava, és bastant contradictori amb el desdibuixament de la jornada laboral, no? O l'extensió d'aquesta jornada laboral, i que això fa que pensem que és molt difícil la regulació d'aquesta jornada laboral, no? Llavors, el dubte era com podem, mitjançant les dades que ens ha donat la recerca, aconsellar o donar eines perquè aquesta regulació del teletreball sigui més factible o sigui es pugui fer d'una forma que tant pel treballador com per l'empresa sigui viable. Justo, gracias por la pregunta, Laura. Precisamente uno de los problemas que intentaba abordar la nueva ley del teletrabajo que fue publicada recientemente justamente era los problemas de compatibilización entre el derecho de desconexión y el derecho de flexibilidad horaria, ¿de acuerdo? Sí que es verdad que la nueva ley del teletrabajo aborda esos problemas de compatibilidad, pero justamente sigue radicando el problema fundamental con respecto al derecho de la desconexión, que es la derivación hacia la negociación colectiva. Ya antes de salir del teletrabajo, cuando en 2018 se reguló el derecho de la desconexión digital, digamos que la regulación concreta se derivaba a la negociación colectiva a nivel sectorial o a nivel de empresa. El problema fundamental, si atendemos un informe que publicó Comisiones Obreras a final de 2019, es que apenas el 11% de los convenios, ya sean de empresa o de sector, han regulado durante esa anualidad, durante el año 2019, el derecho de desconexión digital. Por lo tanto, por mucho que la nueva ley del teletrabajo haya solucionado los problemas de compatibilidad a nivel de derecho, luego si las propias empresas no regulan esto o los propios convenios sectoriales no lo regulan, no tiene una gran incidencia. Por lo tanto, la solución principal, existen los mecanismos, existen las herramientas para poder respetar en ese sentido a nivel de regulación la propia jornada laboral, pero habría que reforzar en ese sentido, llámalo obligatoriedad, de regular el derecho de desconexión en todos los convenios colectivos que se aprueben, o al menos en aquellas actividades donde el teletrabajo tenga una mayor incidencia. No sé si respondo a la pregunta, sí. Vale. Sí,
Sí, Alejandro, yo creo que sí, que la pregunta se ha acabado respondiendo, ¿no? Hemos de regular esta desconexión, sobre todo a nivel de empresa y de convenio, ¿no? Sí. No, está regulado a nivel de empresa. O sea, está sí, regulado. Perdón. Pero se tiene que aplicar. Regulado está, pero habría que aprobar mecanismos adicionales para asegurar que esa regulación que se da a nivel estatal luego se concreta a nivel sectorial o a nivel de empresa. Correcto. Muy bien, gracias, Alejandro. Vale, ahora tenemos una duda también para Albert Navarro, que, bueno, de cara ha arribat un dubte de cara al tema de baixar la tensió dels treballadors. Comenten que hi ha molta ajuda cap al sector sanitari, però moltes vegades poca cap al suport emocional dels treballadors de supermercat, per exemple. Llavors, quines mesures podrien ser les que podrien prendre per baixar aquesta tensió dels treballadors, no? Ja sigui en un sector o en un altre, no? Que potser en el sector sanitari és el que s'està durant més, però en altres sectors no. No sé si la recerca ha apuntat algunes d'aquestes mesures o es pot apuntar algunes d'aquestes mesures per baixar la tensió. Bé, mireu, jo personalment, a veure, el problema de l'alta tensió és un problema bàsicament d'organització de la feina. És a dir, del que es tracta és d'organitzar la feina de tal manera, per una banda, que les exigències, diguem, siguin les que han de ser, no més de les que han de ser, i per altra banda, dotar a qui millor coneix com es fa la feina, que és el propi treballador, doncs de les eines necessàries i de l'autonomia necessària per poder efectivament fer la feina com considera que ha de fer-la. Per tant, les mesures per millorar, diguem, l'alta tensió, per disminuir la seva exposició, són bàsicament organitzar el treball d'una altra manera. Estem acostumats a una organització, en aquest país, una organització molt autoritària, d'acord, molt poc democràtica. El que necessitem és que, després concretant-ho, en el sector sanitari potser seran unes mesures més concretes, en altres sectors seran d'altra manera, però finalment dotar el treballador d'aquesta autonomia, d'aquesta influència sobre com fer les coses, com fer la seva feina, com dur-lo a terme, d'acord? I ja està, és que és tan senzill i tan complicat com això. Ens hem d'organitzar millor i hem de permetre a les persones que realment fan la feina de poder, tenir l'autonomia per fer-la. Moltes gràcies, Albert. Crec que ha quedat clar, no?, aquesta autonomia i aquesta forma d'organització diferent. Llavors, ara tenim un altre dubte per l'Alejandro Godino. Y esta persona nos demanda si puedes explicar un poco más las diferencias sectoriales de prácticas de control del teletrabajo. Alejandro. Sí, bueno, lo hago así ahora un poco de memoria, pero básicamente hemos detectado, en lo que hacía incidencia durante la presentación, es que, por ejemplo, había determinadas actividades, como era el caso de banca, donde había una implementación de mecanismos de control más basados en la jerarquía, ¿vale? Por llamarlo de cierta manera. Es decir, el control de los superiores a través de llamadas o de videollamadas, etcétera. Lo cual puede tener una incidencia importante sobre el propio derecho a la desconexión. Y luego había otro tipo de actividades que estaban más basados en el cumplimiento de tareas, ¿de acuerdo? Lo que pasa es que, como comentábamos anteriormente, si esto se combina con la falta de registro horario, no, por mucho que tú no haya un superior que te esté llamando fuera de tu jornada laboral, si tú no has cumplido con los objetivos y tienes muy, muy marcado que tienes que cumplir con una serie de tareas en un tiempo X, de nada sirve para que no se extienda la jornada laboral o para que no se deje de respetar el derecho a la desconexión. Gracias, Alejandro. ¿Tenim algun dubte més? El Xavier Jimeno ens comenta de cara al cas de la Sara, de cara a l'exposició que ha fet la doctora Sara Moreno,
comenta que amb la jornada contínua passava el mateix en el cas de les dones, no? Arribaven a casa i acabaven fent més feina reproductiva de la que feien abans, no? Suposo que és com una afirmació, aquí no hi ha cap dubte, però no sé si, Sara, voldries comentar alguna cosa respecte a això. Doncs, bueno, que la reflexió és, va en la línia del que apuntava, no? Que hi ha moltes modalitats de treball que el que fan és precisament reforçar els rols i els estereotips de gènere tradicional, no? Jo apuntava el cas del treball a temps parcial, el Xavier Giménez, el que planteja és el tema de la jornada contínua i que són estratègies o falses estratègies que acaben desenvolupant les persones que se senten més responsables de trobar solucions laborals per poder atendre a les necessitats i demandes domèstiques i de cura, no? I això, en bona mesura, doncs, passa doncs, per aquest perfil de dones, no? Aleshores, és cert que la jornada contínua el que et permet és compactar, intensificar el que és la responsabilitat laboral i deixar doncs, un espai per poder atendre les altres necessitats, no? I aquí és on jo intentava apuntar el risc del teletreball, no? Que ens pot passar exactament el mateix com aquesta estratègia que permeti solventar, no?, una sèrie de necessitats que fins ara ha recaigut el pes sobre les dones. Nosaltres sempre expliquem el mateix, no?, des del CUIT, amb el Vicent Borràs, que portem ja molts anys fent recerca, no? Aquí el problema és que hi ha en els últims anys, no?, una entrada massiva de dones al mercat de treball i no es correspon amb una entrada massiva d'homes en l'esfera domèstica, és a dir, en l'assumpció de responsabilitats domèstiques i de cura. I, per tant, hi ha una desincronització i un desequilibri absolut. Les estratègies laborals que desenvolupen les dones a l'entrar massivament i que no tenir la corresponsabilitat per part de les seves parelles, en termes genèrics, després podem entrar al detall i al perfil. Doncs és el que provoca això, no? Buscar estratègies dins del que ofereix el propi mercat de treball. I aquí és on nosaltres veiem el gran risc del teletreball des de la perspectiva de gènere. Gràcies, Sara. Crec que aquesta reflexió també ha quedat contestada. I ara, si us sembla, farem les tres últimes preguntes. Així anirem bastant a temps amb el que estava planificat. I la primera li farem la pregunta a l'Albert Navarro. El dubte que ens ha arribat és per què creus que diferents col·lectius van viure la situació de confinament amb menys tensió uns que altres, no? Perquè quins uns col·lectius ho van viure amb molta més tensió, si això ho heu recollit a la recerca i si d'alguna manera pot influir això, quin tipus de col·lectiu ho va viure amb més tensió. Bé, no, jo crec que, clar, hem de tenir en compte que el fenomen de l'alta tensió és un fenomen que no ha aparegut de cop i volta amb el confinament ni amb la pandèmia. És a dir, és un fenomen que ja existia, està clar, i per tant hi havia col·lectius específics, ocupacions específiques, que ja venien tensionades o venien ja amb un nivell d'alta tensió més important que altres, d'acord? Jo crec que, doncs no sé, per exemple, se m'acut, per exemple, el personal de neteja, d'acord? Acostuma a ser un col·lectiu altament exposat a alta tensió, d'acord? Precisament perquè el seu nivell de control acostuma a ser molt baix, per exemple, d'acord? O totes aquelles ocupacions, diguem, més elementals, acostumen a tenir, diguem, precisament perquè l'organització del treball se'ls té poc en compte, doncs nivells d'alta tensió elevats, val? Jo crec que el fet diferencial que hi ha hagut ara és que hi ha hagut com una explosió, no? I que hi ha hagut una explosió molt transversal perquè efectivament hi ha hagut tota una sèrie d'ocupacions que han vist, jo diria que pràcticament totes les que han estat treballant, hem vist que hi ha hagut un augment de les exigències molt, molt gran, d'acord? I no estic pensant només en aquells que estaven en primera línia, que també i sobretot probablement, però bueno, és una mica el que també ens estaven explicant l'Alejandro i la Sara, no? Finalment, el teletreball també pot comportar problemes d'alta tensió. Per què? Perquè no estem organitzats encara per fer-lo d'una manera apropiada. I això, si a més, efectivament, com em penso que explicava la Sara, ho afegeixes a que has de tenir doncs, la cura de menors, de grans, etcètera, etcètera, i no estem encara organitzats per fer-ho d'una manera, diguem,
adequada, doncs, efectivament, ha suposat un augment molt generalitzat i molt transversal de l'alta tensió. Però a mi m'agradaria destacar això, que probablement, i esperem, no?, tard o d'hora, això passarà, diguem, la pandèmia passarà, estarem un temps sense un altre, esperem. I clar, podem pensar, ah, mira, que bé, no?, això desapareix, no?, aquestes exigències tornaran una altra vegada més o menys doncs, a on estaven, tot tranquil. No, no, però és que hi haurà col·lectius especialment que quedaran altament tensionats, d'acord? Com ja ho estaven abans, prèviament. I una mica l'exemple aquest del personal de neteja el poso també perquè es veu molt la seva relació, per exemple, amb el consum de fàrmacs, d'acord? L'alta tensió té a veure també, està associat, és un predictor de salut en moltes coses, però també en el consum de fàrmacs. I, per exemple, una de les coses que hem vist és que, efectivament, el consum de fàrmacs, d'aquests fàrmacs tranquil·litzants, i parlo de fàrmacs, no parlo de la melatonina, parlo de fàrmacs, també està molt generalitzat, d'acord? Metges, metgesses, infermers, infermeres, molts col·lectius de cop i volta han començat a consumir d'una manera, penseu que un de cada tres metges o metgesses, per exemple, ha estat consumint tranquil·litzants, d'acord? Que és el mateix que el personal de neteja durant aquestes setmanes. Però és que previ a la pandèmia, el personal de neteja estava prenent un 20% de les persones que estaven prenent tranquil·litzants. I, en canvi, els metges, metgesses ho estaven fent un 5, 6, 7%. Què vull dir amb això? Que el problema continuarà existint, sobretot en aquells col·lectius més vulnerables, d'acord? I aquells col·lectius que, efectivament, d'acord, tenen menys possibilitats, diguem, menys autonomia, menys capacitat, menys influència per desenvolupar la seva feina. Moltes gràcies, Albert. És impactant veure el nombre de... Bueno, a mi almenys m'ha impactat veure aquest, no?, aquest nombre de fàrmacs o quantes persones han de prendre aquests fàrmacs per poder desenvolupar la seva feina i com això... També depèn de quins col·lectius ja de per si han tingut aquesta necessitat durant molt de temps, no? I com sí que és veritat el que comentaves, que ells mateixos pues, tenen més dificultat en el tema de l'organització de la seva pròpia feina. Vale. Farem una última pregunta per l'Alejandro, una per la Sara i tancarem aquí. Alejandro, si et sembla... ens demanen si podries explicar una mica més, si podries explicar un poco más la idea de que estamos al límite del teletrabajo en cuanto a composición sectorial y ocupacional. Sí, cuando me refería a este aspecto, hacía referencia a un estudio que, bueno, de hecho dos estudios que realizó Eurofon al respecto, midiendo la composición tanto de ocupaciones como de actividades desarrolladas en cada economía de la Unión Europea para medir cuál es el límite para trasladar de forma forzosa y repentina la actividad laboral hacia la modalidad teletrabajo. Y en ese sentido, en el caso de España, se medía en torno a un 33%, que de hecho coincide con los datos de incidencia del teletrabajo durante el confinamiento. ¿De acuerdo? Básicamente eso es lo que intentaba explicar. Y básicamente es uno de los argumentos que se deberían de utilizar a la hora de hablar de la extensión del teletrabajo en España, es que más allá de la cultura organizativa, más allá del presencialismo, más allá de muchos factores, hay un elemento puramente de composición sectorial en el caso de España. Es decir, una economía basada en el sector turístico, en el sector comercio, etcétera, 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 no puede esperar que de pronto la mitad de la ocupación, de los ocupados, desarrollen su actividad en modalidad de teletrabajo, ¿de acuerdo? Y de ahí deviene un poco también el hecho de precisamente de esa composición sectorial y esa composición ocupacional, que una parte importante de la población ocupada en España haya sido gravemente afectada a nivel laboral. Ya decíamos que hay una parte importante en un mercado de trabajo segmentado, hay una parte importante de los trabajadores que han tenido que seguir desarrollando su actividad de forma presencial, con unos bajos salarios, con unas condiciones muy precarias, y que en esa situación se han visto mucho más afectados, o digamos, se han agravado su situación laboral en ese sentido. ¿De acuerdo? Respondo con eso. Gracias, Alejandro. Pienso que sí, que ha quedado claro y que es una buena aclaración. Entonces, la última pregunta va dirigida a Sara Moreno. Y la pregunta
crec que introdueix un nou factor i el que demana és quines possibles conseqüències podria tenir per la planificació vital la dissolució de la separació entre temps d'oci i temps laboral provocat pel teletreball. Introdueix l'ítem de temps d'oci i temps laboral. Vale, jo crec que aquí s'ha de diferenciar el que va ser aquest treball a distància o aquest treball obligat en remot perquè ho podia fer, no? amb les condicions que planteja l'Alejandro, no? Aquest sistema productiu en què no tot era teletreballable, no? Des de la importància del sector serveis, entre d'altres. Això, una cosa era aquesta modalitat obligada de treball a distància durant el confinament, que era una situació molt concreta, i l'altra plantejar-nos un model de teletreball, no? Llavors, deixant al marge l'escenari del confinament i quan ens plantegem quines característiques hauria de tenir aquest model de teletreball perquè no incidís en reproduir les desigualtats que ja existeixen, de gènere, de classe, d'edat, d'origen, etc., hi ha un element que tota la literatura posa sobre la taula, que és la necessitat de modalitats mixtes, que no sigui només 100% teletreball. Perquè un dels riscos o de les conseqüències negatives que pot generar una situació de 100% teletreball és precisament l'aïllament social. No? I aquí és on aniria jo a respondre la pregunta. No? Es pot acabar fonent la quotidianitat d'una persona, no? que costi, no? separar les esferes i separar els diferents espais temporals, activitats, des de l'oci, el temps lliure, el temps familiar, el temps de cura o el teletreball o el treball laboral, si sempre estàs en una condició d'aquest treball a distància en què no tens doncs, un contacte social, no? i no surts de casa, el mateix espai. No? La concentració en temps i espai de totes les activitats pot provocar aquest aïllament social. No? Jo li veig un risc si pensem en un model de teletreball que només prefigura el 100% de teletreball, però és que això no ho està posant pràcticament ningú sobre la taula. Vull dir, hi ha com cert consens en dir que el teletreball és una modalitat que sempre s'ha de fer de manera mixta. Llavors, tu ja pots jugar amb un dia de presencialitat 4 de teletreball o 2-3 o 3-2. El repartiment pot ser diferent en funció de moltes casuístiques, no? Però jo crec que el risc que planteja, no, de fondre, no, aquest temps d'oci amb aquest temps laboral només es donaria en una situació de 100% teletreball, que no està sobre la taula. Altra cosa és que jo veig com més preocupant, no, és el risc d'acabar assumint més responsabilitat, però ja no el temps restant que tinc jo per dedicar el que jo vulgui, sinó que va assumir més responsabilitat d'altres treballs i altres activitats. No? I per això jo insistint tant en aquesta perspectiva de gènere, no? perquè no tot s'acaba amb treballar o temps d'oci. No? Hi ha moltes altres activitats que, bueno, doncs que hi ha persones que n'assumeixen la responsabilitat al 100% o que la comparteixen en minoria amb altres persones i això sí que va sumant diàriament. No? I, per tant, el risc és que amb teletreball, sense una bona corresponsabilitat, moltes dones es quedin sense temps lliure. Per mi és més risc aquest, la manca de temps lliure, que pot suposar una acumulació de teletreball amb treball de cura, que no pas que aquells que només fan teletreball es quedin sense temps lliure, perquè això estarà bastant blindat amb un mínim de presencialitat que evitarà aquest aïllament social. Moltes gràcies, Sara. Crec que amb la pregunta de la Sara hem tocat diversos temes i, bueno, de forma, amb diferents perspectives, tot el que ha suposat el teletreball, tot el que ha suposat el confinament i també ja de forma més global, com aquest teletreball i aquestes modificacions es poden anar implementant al llarg del temps a el que és el context laboral actual. Jo crec que si cap més persona té dubtes, deixaríem aquí per intentar quadrar una mica el temps que ja estava planificat. Moltes gràcies als ponents que han participat avui. Moltes gràcies als assistents, que encara que amb aquesta modalitat és una mica difícil poder-vos tenir com contacte, perquè només veiem el que escriviu en el chat o en el preguntes. Llavors, és difícil poder saber tenir aquesta interacció, però esperem que us hagi sigut de profit aquesta hora i mitja que hem compartit i esperem que properament això sí que es pugui penjar al YouTube de la Universitat Autònoma i quedar-se també en directe aquí en el Teams per si alguna altra persona ho vol consultar.
disculpar-nos pels problemes tècnics que hem tingut. És difícil, com ja hem estat apuntant en moltes de les ponències i com hem estat apuntant, fer aquests canvis, no? I per nosaltres això també ha sigut un canvi, fer aquest tipus de seminari amb aquesta modalitat. Llavors, disculpar-nos pels problemes tècnics i esperem que demà tenim un altre webinar d'educació i confinament. Si algun de vosaltres us volguéssiu apuntar, estiguéssiu interessats en el tema, també podeu participar. Podríeu enviar un correu electrònic per participar i fins aquí tancaríem el dia d'avui. Moltes gràcies a tots i ens veiem a la propera.